El Club de Gimnàstica Rítmica de l'Hospitalet de l'Infant va fer mostra de les seues coreografies més treballades i visuals amb la seva actuació al pavelló de Vandellòs en el marc de la Festa Major de Sant Cosme i Sant Damià. Va ser diumenge a la tarda on davant d'un públic multitudinari que es va plegar, les noies del club van ballar al ritme de la música més actual. Tot seguit va ser el torn de les alumnes de l'Escola de Dansa Montserrat Sotero, que van ballar tot tipus d'estils, des de modern dance fins a ballet clàssic. D'aquesta manera, Vandellòs vivia un diumenge de festa major a ritme de ball i dansa, a part de l'homenatge a la vella pagesia celebrat just abans.